Alves amb Messi per dins, s'aixeca el cap, veu una passada per Alba, que bé l'ha posat Alba a l'interior de l'àrea per Neymar, el control de Neymar, trepitja la pilota Neymar, surt de la zona de penal Neymar, continua Neymar la posa per Iniesta, el control d'Iniesta, amb Rakitic, gol! Ivan Rakitic acaba de marcar el primer del partit, primera possessió llarga del Barça, canvi d'orientació del joc del Petitó, la baixa Jordi Alba per Neymar veu aparèixer des de la segona línia Iniesta, assistència del capità, assistència del mag i rematada amb l'esquerra d'Ivan Rakitic, gol del Barça, gol d'Ivan Rakitic, 4 minuts a la primera part, 4 minuts de final i ja ha marcat el Barça. Juventus 0, Barça 1, Ivan Rakitic. Perdonem, que Ter Stegen ha fet una gran combinació amb Alves amb Rakitic amb Messi en la conducció, Messi encara, Messi entra a l'àrea, xuta Messi, Buffon, Luis Suárez, gol! Luisito Suárez acaba de marcar el gol, una jugada que neix dels peus de Ter Stegen fa el servei de porteria ràpidament a la seva dreta, és l'origen de la jugada, Ter Stegen, la pilota que acaba als peus de Messi, que fa la conducció, el xut, el rebuig de Buffon i el matador uruguaià, Luisito Suárez, marca amb la dreta el segon del Barça, gol del Barça, gol de Luisito Suárez, Juventus 1, Barça 2, ha marcat el matador, l'iniciador de la jugada és Ter Stegen. El Barça té a tocar la Copa d'Europa, però encara haurà de defensar una última vegada. Serà Marquisio, penja la pilota Marquisio a la frontal, salta Beckenbauer i l'allunya, torna a allunyar Beckenbauer. Això s'ha d'acabar, passada de Messi en profunditat per Neymar té sola Pedro, ha rebut Pedro a la frontal, li torna la pilota a Neymar, continua Neymar, xuta Neymar, gol! Gol i final, campions d'Europa i triplet, campions d'Europa i triplet, gol de Neymar, el Barça, campió de la Copa d'Europa a Berlín, Juventus 1, Barça 3, campions d'Europa i triplets a pera. Amb la pilota agafada, l'home que sempre ha tractat la pilota com si fos una filla, se la posa com si estigués embarassat. Ben amunt, capità, Ben amunt, capità, que és l'última. Ben amunt, Xavi, que som campions d'Europa, Ben amunt, capità! Ben amunt, Xavi! Ben amunt perquè el Barça és campió d'Europa! Ben amunt per coronar una temporada històrica! Ben amunt per escriure l'última frase d'un conte deliciós! Ben amunt per completar una trajectòria meravellosa! Ben amunt, capità, per oferir el títol als milions de culers que ara salten i criden i ploren arreu del món! Ben amunt per dir-li al món que el Barça ha tornat a fer el triplet! I ben amunt en record d'aquells culers que ja no hi són
perquè el Barça també és memòria, també és nostàlgia, també és enyor. Ben amunt pels petons que no els podrem fer, ben amunt per recordar d'on venim, ben amunt per recordar qui som, ben amunt per recordar qui volem ser, ben amunt, capità, per celebrar plegats que el Barça torna a ser el millor equip d'Europa!